Els avis i àvies dels centres de dia de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant han viscut aquest divendres una jornada ben diferent i és que han realitzat una sortida a la platja de l'Arenal per realitzar diverses activitats en un moment en què tot i les elevades temperatures enregistrades encara no s'assoleixen els nivells de l'estiu. Com una activitat lúdica, però a més també d'estimulació sensorial, perquè per ells doncs això, canvis de textura, no? Plantar els peus i això també és una estimulació que normalment no la podem fer bueno, i una mica també recuperar i fer com a taller de memòria, no? Doncs per recordar quan ells encara baixaven a la platja, activitats que hi feien, o si venien o si no els agradava o si... No? I doncs bueno, una mica de tot, fisioteràpia, taller sensorial i taller de memòria. Així, una desena de persones dels centres de dia del municipi han pogut gaudir d'una passejada per la sorra fins l'aigua, la gran majoria, però, s'han mantingut sota l'ombra. Primer meitats de setembre potser ho podem tornar a recuperar, però és això, en ple estiu no, perquè a les hores que podem baixar és molt en ple matí, són hores fortes del sol, i les tardes per nosaltres són curtes, no? Bueno, i per això, o a primers d'estiu com avui, o a finals. Aquesta activitat ha estat possible gràcies a la implicació de l'equip professional dels centres de dia del municipi.